Comencem, Fite, per la medalla de bronze que tenim avui, per doncs, començar. Comencem per la medalla de bronze, títol pòstum, una mica de dol en el futbol català, perquè ens ha deixat als 63 anys José Luis García, que va ser un home molt vinculat al futbol base i sobretot al, bé, al futbol català, al futbol base. Va estar al futbol base del Sabadell, també de l'Espanyol, i diverses són els equips, els clubs i les persones que doncs, han mostrat les seves mostres de consol per la pèrdua de José Luis García. Per exemple, aquí veiem Alex Cano, que el va tenir el juvenil A, no? Com dèiem, o Quico Ramírez, Pedro Dobre, precisament, és a dir, molta gent del món del futbol, i també pels clubs on va passar. Ell va estar al futbol base del Sabadell, també de l'Espanyol, i a l'Hospitalet, que també l'han volgut recordar perquè va ser la mà dreta de Miguel García, el president de l'Hospitalet, va arribar a ser entrenador del primer equip, va ser coordinador del club i també del Terrassa, va entrenar a l'Algeciras, va entrenar al Terrassa i, per tant, doncs, molta gent ha volgut donar el seu condol a un home molt important del futbol català i que va donar la seva vida també per estimar aquest futbol. Doncs traslladem aquest condol per a persones tan importants en el nostre futbol català.